I si anem a gravar el vídeo a una illa? Aquí, a l'illa? A una illa deserta. Ah, sí, no? I ens emportem alguna Titi. Titi, que tens 6 anys? Ho dic per l'utopia, pel reducte verge. Ah. Amb qui aniries a una illa deserta, tu? Amb Kierkegaard. Vas fort. I tu? Amb la Reinés. Qui és aquesta? La psicòloga? No hi aniries amb la Martínez? Ho dic perquè ella és la meva líder espiritual. Ella és el meu Kierkegaard. Te la follaries? No. I tant. No. I tant. Te la follaries per davant i per darrere. No tant. Tu et follaries Kierkegaard? És mort. No, no, esclar, no. Si hem morts... Quin fàstic. Què, com estàs? Escolta, passaria alguna cosa si a un client li agrada la psicòloga? No sé què passaria, no sóc psicòloga. Ah, estudiant. Ah, si és estudiant no hi ha problema? No dic per tu, no, vull dir que és d'un amic, que estic parlant. Em desitges? No. No. No? Jo crec que sí. Jo crec que sí. No passa res, vull dir... No, sí que passa. És una transferència, és una dip com una catedral. Tens mamitis o què? Tu vols fer amb la teva mare? No penso en ella ni res, no. Tu vas mamar? No me'n recordo. És que jo de petit era molt petit. Em vols donar de mamar? No, què dius? Això ho has de controlar. T'has d'endurir contra l'adversitat. És una adversitat agradable. Llavors, és que és pitjor, és una doble adversitat. El problema es multiplica, merda. No passa res, m'agrades una mica, no passa res. No, calla! Estàs malalt. Ets boig, ets un psicòpata. Et passaré una llista d'exercicis per anar contra tu mateix. Ho aconseguirem. Sí. Què tinc, doctor? Què és? És càncer. Càncer. Quant temps em queda? Molt poc. Quan? De fet, te'l podem extirpar fàcilment, també, no hi ha cap problema. No, terminal. 3 mesos em queden. És terminal. Et queden 3 mesos. 3 mesos? Va, a no ser que facis el tractament. Ara ha millorat molt. No, sí que n'hi ha. No tinc pasta per pagar el tractament. És igual, si entra per la seguretat social. Hòstia puta, tio, tu sí que tens càncer, vale? Tens un càncer amb una metàstasi com el camp del Barça. No t'ho volíem dir. Que tinc uns grups boníssims. The Cure. És un grup de monyes. Home, no pots dir això. És la teva adolescència. Això és com escopir-se a sobre. Escupo sobre la meva adolescència. Però què aconsegueixes amb això? No, he de fer uns exercicis de teràpia. He d'anar contra mi mateix. Digue'm alguna cosa forta. Forta. De veritat? Amb tu no he tingut mai un orgasme. No? Home, no. Escolta, per què no vius les coses tal com són, sense manipular-les? No. Per tu. Per ser el millor nòvio. Que maco. Perquè fer-ho dissabte... A veure... Perdona. No. Ah! Soc dèbil. M'enfado massa encara. No passa res. Sí, estic enganxat a la passió. M'he de refredar. Insulta'm. Dèbil. Dèbil? No, ja t'ho he dit jo, això. Insults forts. Ratatova. Ratatova? Que tens 6 anys? Ratatova putrefacta clavada a la creu. Això és el que ets. No, insults forts. Et faig pena, no? Penses que sóc una mala persona perquè la desitjo. Doncs sí. Ens passa a tots, no controlem les coses. Ets un pobre tio. Home, i tu ets imbècil.
No, perdona, vull dir, no sóc un pobre tio. A veure, insulta'm, però sense ofendre. Rantherapy. Et fa massa il·lusió. La il·lusió d'avui és el fracàs de demà. Però molta il·lusió. No. Ara vas a córrer? A teràpia. Ah? És que sembla que vagis a córrer. Rantherapy. Rantherapy? Rantherapy. Teràpia corrent amb la Reinés. Per què necessites tanta teràpia? Per ser digne de tu. Perquè tinguis el millor nòvio d'Europa. No, però que amb tu ja en tinc prou. No, tu et mereixes el guanyador de l'Eurovisió dels nòvios. Jo quan pugui, és que t'estimaré com no he estimat mai ningú. I per què no ho fas ara? No. Ara m'he de mantenir neutre. No t'estimo poc, eh? No, t'estimo normal. Normal de bé. Jo controlo el meu desig! Jo controlo el meu desig! No tenir desig és el més valent! No tenir desig és el més valent. Voler-m'ho fer amb la meva terapeuta és de nen petit. Jo sóc un home. Voler-m'ho fer amb la meva terapeuta és de nen petit. Jo sóc un home. Què? Com et sents? Bé, molt fort. Si ara vinc a fer-te un petó? Res. Ei! Estàs malalt encara. Què fas? Això ho hem de refredar. Què, com estàs? Bé, molt bé. No, em sembla que no em puc controlar encara. No, ho sento, perdona. Em sembla que deixo la teràpia. Ei. Ei. Doncs que... deixo la teràpia. Ja estic curat. I ets el millor de l'Eurovisió dels nòvios? Bueno, la vida és un lío, no? Has tingut un lío, per això vas a teràpia. No, dic lío de... no lío, un lío, vull dir que és un lío. Sabem res de la vida, oi? Com? Tu vols estar amb mi? Sí, per què ho dius? No, perquè em sembla que estic embarassada. Com t'ho sembla? Al metge li sembla. Ah, no, si li sembla... Uau! Uau. Molt bé. Em sembla que no he de deixar la teràpia.